fer una transformació amb les eines tecnològiques, sinó que també ha de ser una transformació en les formes com aprenem i una transformació inspirada ja en tots els avenços que s'han fet a nivell educatiu en altres àmbits i que són també inspiradors per nosaltres en l'àmbit de justícia. Avui tenim la sort de comptar amb una persona experta, Neus Cortas. Benvinguda, Neus. Gràcies. Em permeto presentar-la breument. És llicenciada en Publicitat i Relacions Internacionals per la Universitat Ramon Llull i postgrau en Comunicació Estratègica de la mateixa universitat. Té més de 20 anys d'experiència d'emprenedoria en temes de digitalització i gestió del canvi. Ha estat mentora d'equips, consultora d'empreses i coach de professionals en moments com aquest que estem atreveixent ara, en moments de transformació. L'hem convidat perquè és la fundadora de Learnability Hub i és la creadora de dos mètodes sobre els quals avui ens farà la introducció, Lean Talent i Lean Learning, mètodes que ha desenvolupat en un llibre molt interessant, amb un títol, podríem dir, molt provocador, Learning Pavilion in Time of Stillness. I bé, donem la benvinguda i espero que tothom aprofiti aquesta jornada per continuar amb aquesta tasca que tenim endavant en el Departament de Justícia i sobretot per millorar el seu coneixement de l'entorn i de les tasques professionals. Moltes gràcies, Neus. Moltíssimes gràcies, Carme, per la introducció. Hola a tothom. La idea avui és parlar-vos precisament d'això, no? De l'autoaprenentatge àgil, és a dir, entenem com cadascú pot prendre, no?, les regnes i autoresponsabilitzar-se del procés d'aprenentatge, és a dir, passar, a més de la formació, completar el procés per fer-lo el que és l'aprenentatge, no? La formació al final és una part de tot el que és l'aprenentatge i aquí és la idea de que coneixeu la base, no?, de com poder agafar aquesta autonomia a l'hora d'aprendre, no? Vaig a compartir pantalla, faré una primera estona de, bueno, que us explico el mètode, com comentar l'encarna i una mica el procés i com les eines que podeu fer servir, i després obrim torn de preguntes i així és allà ja acabem d'adaptar el contingut al que més us interessi de tot aquest tema que us hagi pogut compartir a l'inici. Estem compartint. Perfecte. El que... No passa, no? Ara. Us poso aquesta imatge d'un paroler, no sé si sabeu que a principis del segle XX, el 24 d'abril, va haver-hi a Nova York, es va quedar a les fosques perquè de cop totes les paroles estaven apagades. Això va provocar també, no?, com revuelo, va haver-hi robos, va haver-hi... tothom, qui tenia una mala idea, va aprofitar que tot estava a les fosques, no?, en una ciutat que sempre estava il·luminada, per sortir a robar. Llavors, què passava? Per què estava totes les fosques? Perquè els farolers, els encarregats d'anar amb la seva escala a encendre totes les faroles, estaven de vaga. Per què estaven de vaga? Perquè es començava a parlar de que les faroles passarien d'anar amb aquest gas i les antorxes a anar amb electricitat, no?, que en aquell moment ja s'estava començant a instaurar. I llavors ells van veure perillar la feina i es van declarar en vaga. Va servir d'algú la vaga? No gaire. Per crear en renou un temps, però al final, ja ho sabem, que ja no existeix aquesta figura. Ja no hi ha qui hagi d'anar, no? Ara és molt més senzill poder encendre les faroles. Abans havien d'anar amb aquesta escala superpesada, enfilar-se a la farola i encendre-la, no? I cada faroler feia unes 50 faroles per nit, imagineu-vos, no?, quants farolers feien falta per il·luminar una ciutat com Nova York. I això, que sembla molt anecdòtic, en realitat, la tecnologia ha anat provocant això. Ara estem, després va venir internet, i ara estem ja a l'era ja de la digitalització, de la intel·ligència artificial,
on això està provocant en el fons el mateix. No? De fet, les dades diuen que en el 2030, o sigui, ja fa 10 anys es deia que en el 2030 la meitat de puestos de treball deixarien d'existir. Vol dir que es destruirà, que hi haurà menys feines? No, vol dir que hauran canviat. Que la meitat del que hi havia fa 10 anys s'haurà transformat aquell tipus de feina. Quin tipus de feines hauran canviat? Bé, bàsicament, en funció de dos paràmetres. La possibilitat de repetir, no? la tasca, d'automatitzar i la complexitat que tingui. Per què? Perquè quan algú, ja ho sabeu, no? amb intel·ligència artificial, amb tot el que són els algoritmes, que és tot el que està fent, creant tot aquest canvi en el que ara ens té amb aquesta transformació tan ràpida, tot el que es pot repetir, el que li podem dir a la màquina, que els passos són 1, 2, 3, 4, la màquina ho acaba fent. I ho acabarà fent, encara que diguem, no? Jo a vegades em diuen, no, però el meu no es podrà fer. Bueno, espera, es pot automatitzar? Hi ha una tasca que és fàcil d'explicar i seqüenciar, llavors ho acabarà fent una màquina en algun moment, no en tinguis cap dubte. No? Llavors, això crea diferents estadis. No? Hi haurà, quan a mida que vagi passant això, hi haurà totes aquestes tasques que siguin, o feines que siguin, repetitives i conegudes, és a dir, on sabem que si hi ha després bé i que si el problema és fer, hem d'aplicar un, dos, tres, quan sapiguem tot això, automatitzarem la feina. N'hi haurà una altra que potser no serà una miqueta més complexa d'explicar, no? La solució no serà sempre la mateixa i no sempre hi ha tanta repetició, amb la qual serà més difícil d'automatitzar. Però què passarà en molts casos? Que s'automatitzarà. És a dir, que hi haurà tot un perfil de feines on seran totes bastant semblants, on el perfil que farà falta serà bastant similar, perquè el que tindrà que fer aquella persona serà molt previsible. Què vol dir? Que allà serà difícil destacar. Serà difícil destacar en aquelles tarees perquè seran algo que no avançarà. Quin problema tenen aquestes feines? Com que porten poc valor, doncs estan menys reconegudes. I a més són poc motivants perquè és repetitiu. Val? I per últim, hi haurà aquest tipus de tarees d'intel·ligència augmentada, és a dir, d'aquests perfils en què la persona treballa amb la màquina, en què hi ha molta complexitat, on les respostes són ambigües, on no sempre és la mateixa resposta, on el procés no és sempre igual, on hi ha més complexitat, i aquí, tot i que les màquines ens podran ajudar moltíssim, farà falta la persona. En aquí hi haurà moltes feines que no és que es canviï la feina, o sigui, no és que es destrueixi la feina, és que canviarà la forma de fer la feina. Per exemple, un metge no desapareixerà mai, però totes aquestes tasques més repetitives de diagnòstic sí que ho podrà fer una màquina, amb la qual cosa la funció del metge canviarà, perquè aportarà una altra part que ara potser no té temps de fer. És a dir, que té moltes parts bones aquesta part de poder automatitzar totes aquestes tarees o tasques que ens semblen molt repetitives, allò que dius, uf, és que això és molt avorrit, això pot fer una màquina i ens podem enfocar a fer aquella part de la feina on realment aportem valor. I aquí és on, com a professionals, no queda l'altre que aprendre constantment. Aprendre a conèixer la màquina, no? És el que diuen de... En alguns casos potser no serà l'intel·ligència artificial el que traurà la feina, però sí que serà algú que sàpiga treballar amb la intel·ligència artificial, perquè al final, en tot el que fem, d'una manera o altra, no és que influirà, és que ja influeix, ja sense adonar-nos-en, encara que no en siguem conscients, moltes de les eines que fem servir en el dia a dia, ja hi ha intel·ligència artificial darrere. El que passa és que ens anem integrant i ho incorporem quasi sense adonar-nos-en, no? Fins que arriba un moment en què ens n'adonem perquè ens canvia el que hem de fer en el dia a dia. Llavors, aquí què farà falta? Això, l'aprendre constantment en funció de tot el que ens estigui aportant al context. Però, clar, aquí la pregunta, normalment, jo és amb el que sempre em trobo, no? Quan parlem d'aprenentatge, que la gent em diu, vale, però i què aprenc? No? I què aprenc i com ho aprenc tot això? No? Com sé el que haig d'aprendre quan vingui la màquina? Perquè no es tracta només d'aprendre intel·ligència artificial i d'algoritmes. Es tracta d'aprendre molt més que això, d'aprendre aquelles àrees també de soft skills. És a dir, les opcions d'aprenentatge són moltes. Llavors, com agafar aquesta autonomia i responsabilitat per saber què hem d'aprendre. Bé, aquí és on entra el mètode que vaig crear de Lean Learning, el concepte Lean ve del món emprenedor, que és una manera d'aprendre de forma àgil per no estar, no, els emprenedors, doncs, fins, sense una metodologia Lean, acaben passant molt de temps
preparant un pla, invertint, no? Quasi hipotecant la casa per després sortir al mercat i resulta que allò que estan oferint al mercat no els interessa o ja no li interessa. Llavors, Lean Startup el que va proposar és una manera de tastar molt ràpid, de manera que perdessis poc temps i poc diners. Doncs això, aplicat a l'aprenentatge, és el mateix. Ja no es tracta de parar i dir, un moment, que ara haig d'aprendre això, parem, paro la feina, em poso a aprendre, estic 2 anys aprenent, perquè el context va tan ràpid que quan hàgim acabat d'aprendre allò, potser ja no ens val. O potser no és allò el que necessitem. Llavors, com ho podem fer per anar aprenent de forma àgil per adaptar-nos contínuament en aquest context que va a una velocitat cada vegada més ràpid, no? Doncs el primer seria aprendre per què vull aprendre. Però moltes vegades ens limitem a fer cursos perquè bueno, ens diuen que això és el que s'ha de saber, perquè això és el que està aprenent tothom, perquè diuen que això és on hi ha sortides o això és el que ara em demanen. Llavors és, primer, per què vull aprendre? Què faré amb allò que aprengui? Val? Perquè això és el que m'indicarà les altres àrees de què és el que haig d'aprendre. És posar-te reptes, no? Abans parlàvem que, bueno, clar, cada sector i cada empresa pues, canvia molt i hi ha qui està en un sector, potser, més canviant o potser que demanda més coneixement del context, on hi ha més perill de canvi, hi ha sectors o puestos de feina que perillen més que altres, no és el mateix treballar en una startup que en una gran empresa on potser la gent fa carrera tot l'any allà, ai, tota la vida allà, o en un concepte més de funcionariat, on, no? També ho dèiem, bueno, doncs potser hi ha sectors que diuen, bueno, és que no hi ha aquest perill de perdre la feina, bueno, però hi ha un tema també de reptes continus, no? El context sí que canvia. Encara que la feina sigui estable, el que fem en el dia a dia de la feina, això no, això canvia contínuament perquè el context també ens ho canvia. I després hi ha un altre tema també, que és, al final, estareu d'acord amb mi, que un està motivat a treballar quan sents que, per un costat, té sentit el que fas, o sigui, estàs aportant alguna cosa, i per altra banda ho fas bé. Perquè quan ens demanen alguna cosa que és nou, que no sabem, i ens genera certa inseguretat, a ningú li agrada aquesta inseguretat, no?, que provoca el no saber. Això per un costat i per altre, el sentit, bueno, què és el que estic aportant, el que està fent el meu departament, la meva empresa, el meu equip, allà on estic, què és el que estic aportant jo, no?, el sentir-se útil. Amb la qual cosa, al final, jo és el que dic, l'aprenentatge, al final, ja no és, en el concepte de learnability, es parla de la capacitat d'aprendre contínuament per mantenir-se empleable. Jo aquesta última part, a vegades dic, bueno, la traurem una mica, perquè és mantenir-se empleable, però també és mantenir-se motivat, és mantenir-se amb la curiositat, no? Diuen que un comença a envellir el dia que deixa d'aprendre. Llavors, és el com ho fem per motivar-nos a crear-nos aquests petits reptes per sentir que anem millorant, que ja no és un ser millor que el del costat, és millor que un mateix el dia abans. I això és, al final és el que ens motiva també i ens dona aquesta seguretat de que vingui el que vingui, sabrem adaptar-nos, no? Llavors, el primer, això, quin repte em vull posar? Què és el que vull fer millor? No? I ho dic des d'aquest costat, és, pot ser alguna cosa de què és el que no ho sé, tinc alguna debilitat o no sé fer i vull fer-ho bé, o alguna que se'm dona molt bé, però vull fer-ho millor perquè jo veig que allà jo hi tinc un talent, és alguna que se'm dona bé, em motiva a aprendre això i vull seguir millorant. Bueno, cadascú té les seves, pot trobar les seves motivacions allà, no? Però el primer és, per què ho vull aprendre? Què faré amb allò? On ho aplicaré? Com ho utilitzaré? Val? Per què em servirà? I pot ser per relacionar amb altres conceptes que tinc. No tot ha de ser aplicable, no tot ha de tenir un enfoc utilitarista 100%. A vegades és per completar un coneixement per aplicar més endavant. Però sí saber per què. Això ens evita fer cursos per fer cursos, no? Perquè a vegades caiem una mica en formació rere formació. Jo em trobo amb molts alumnes i clients que és com, faig molts cursos però no avanço. Bueno, perquè com que no hi posem el foc de per què vull fer aquell curs, al final no ho utilitzo, no ho aplico, amb la qual cosa tampoc estic posant en marxa el coneixement que he adquirit i podem anar fent tots els cursos que vulguem, que si no ho utilitzem estem sempre en el mateix lloc. No? Llavors, pas número 1, el que sí o sí us recomano és el per què vull aprendre. Un cop tinc clar per què vull aprendre i ho aplicaré, ja ve sol el saber, bueno, quan haig d'aprendre. És a dir, quin és el nivell de coneixement que tinc d'aquell tema ara i quin és el nivell de coneixement que vull adquirir. Perquè no sempre el punt de partida és el mateix ni l'objectiu és el mateix. Podem voler aprendre per tenir una idea sobre un tema concret o vull, potser el que vull és especialitzar-me. Pot ser que sigui un tema del que no tinc ni idea o del que ja en sé una mica, el que us deia abans, és algo que se'm dona bé però vull millorar. Llavors, saber de quin punt partim i a quin punt volem arribar. Per afegir, per acabar de
a saber quan haig d'aprendre, també el saber quin perfil tenim, no? Sabeu, el perfil amb T, no sé si el coneixeu, és de, des d'una especialització, això ho va treure una consultora d'ideació que necessitava, més enllà dels expertís diferents, necessitava que tots els professionals vinguessin de l'àrea que vinguessin, tinguessin aquestes soft skills, no? Que ara estan tan de moda, que és aquesta capacitat de treball en equip, empatia, capacitat de comunicació, lideratge, totes aquestes habilitats que li diuen habilitats blandes o soft skills perquè són les que es fan més persona, no? I que ara cada vegada se'n parla més perquè anem veient que aquí és on realment ens distingim de les màquines. Aquí, de moment, home, les màquines estan demostrant que poden dibuixar, però no és el mateix que ser creatiu, no? Llavors, en aquestes àrees transversals és les que després podem posar qualsevol especialització. Cada vegada més, quan anem aprenent, pot ser que tinguem una especialització per formació, per la formació que hem tingut, però que després hàgim decidit seguir formant-nos, hàgim fet una altra carrera, o que tinguem una afició determinada amb una hiperespecialització, per exemple. Pues allà tindríem un perfil en PI, no? En tenim dues especialitzacions i veieu que sempre hi ha la part transversal, per lo que us dic, no? Que les habilitats soft han de ser-hi sempre, les transversals, perquè són les que ens permetran aplicar allò que sabem a qualsevol entorn, a treballar amb equips, ja no serveix de res ser molt, molt, molt bon valgo si després no ho sabem explicar, no ho sabem compartir, no sabem col·laborar, no sabem empatitzar, perquè ja els reptes són massa grans com per poder-ho resoldre una sola persona. Ara ja necessitem equips, sigui el que sigui que estem fent, no? I moltes vegades som canviants, no sempre treballem amb el mateix equip, no sempre tenim el mateix líder, no sempre liderem el mateix equip, amb la qual cosa saber quin perfil volem. Per què és important saber aquest perfil per saber quan volem aprendre? Perquè potser tenim aquest perfil en pi de dues baixades, no vol dir que les dues baixades siguin idèntiques, potser d'una tinc molta especialització, però de l'altra no tant. Al veure-ho així visualment podem dir, bueno, doncs mira, d'aquesta segona baixada vull baixar-ho més, vull agafar més especialització d'aquesta segona. O no, vull baixar més la primera, perquè aquesta és simplement un complement, però jo, la meva feina del dia a dia va de la primera baixada, no? O no, mira, jo el que vull és desenvolupar més capacitat de treball en equip, de lideratge, de comunicació. Llavors, veure-ho així visualment, de nou, ens ajuda a dibuixar el nostre perfil i des d'allà veure què és el que volem millorar. Amb la qual cosa, un cop sabem quin nivell d'expertís volem i per quin tipus de perfil, ja sabem quan hem d'aprendre, no? Fins a quin nivell. Amb això ja ve quasi rodat el què. Perquè ja quan sé per què vull aprendre i amb quin nivell d'expertís, dic, val, doncs això és el que haig d'aprendre. D'això que necessito saber per assolir aquest repte, el primer, veure què és el que ja sabem, perquè moltes vegades ja en sabem molt d'això. Quina és la trampa aquí? Que com que a l'aprendre alguna cosa que ja saps, en el fons està bé perquè et reafirma. I a vegades, jo m'he trobat en molts casos de gent que segueix donant voltes a temes que ja coneix. Per aquella inseguretat de no en sé prou, no? La competència conscient, que quan més sabem, més consciència tenim, no?, del que ens falta aprendre. Llavors, a vegades correm el risc d'estar massa temps repetint en temes que ja sabem. Amb la qual cosa, el primer, quan ja sabem què hem d'aprendre, ens fem una auditoria de coneixement. Què és el que ja sé d'això? I llavors ja ens sortirà el que ens falta. Val? Aquí us poso, no?, el barreja sense por. El bo de quan aprens pel teu compte és que pots aprendre el que vulguis. Ja no és un programa tancat, sinó que pots posar-te tots els temes que realment t'interessen i necessites per aquell objectiu, aquell repte que t'has posat. Val? I amb això ja tenim això. Per què vull aprendre? Quan necessito aprendre i què haig d'aprendre exactament? Un cop tenim això, ja ens posem el com aprenem. Quin canal d'aprenentatge és el millor per cadascun? No sé si coneixeu quin és el vostre canal. Hi ha diferents maneres, però també us diré que no. Hi ha el visual, hi ha el kinestèsic, hi ha l'auditiu. És una mica trampa perquè en funció dels temes que hàgiu d'aprendre, de la profunditat, és millor llegir un llibre o és millor escoltar un podcast o parlar amb un mentor, no? No és que sí que cadascú té una mica de preferència per un canal o altre, però aquí el que us diria és exploreu els altres, perquè al final el canal que més utilitzes també és el que acabes exercitant més, però t'estàs perdent oportunitats perquè en funció del que necessites aprendre i amb tota la quantitat d'informació que tenim ara mateix a l'abast, és una pena limitar-se només, no?, a llegir o només escoltar podcast o només anar a conferències perquè el millor contingut que busques està en un altre lloc, no? Però bueno, sí que és important identificar amb quin canal apreneu millor per fer-vos el vostre pla de, mira, aquests temes l'aprendré per aquí, aquests temes en un podcast, aquests temes llegiré, i d'allà fer-vos el vostre, el que és el personal learning environment, no?, el vostre entorn d'aprenentatge, que és quines són les meves fonts d'informació,
quina eina faig servir per treballar tota aquesta informació que absorbiré i quina eina utilitzaré per compartir-la. Compartir-la, sigui en un projecte, sigui per escriure. Sabeu que quan escrius o quan ensenyes, aprens dues vegades, no? Pues a vegades pot ser un pas previ per aprendre que sigui interessant el compartir d'alguna manera tot això. Llavors, tenir aquest entorn d'aprenentatge configurat segons la vostra manera d'aprendre i les vostres necessitats ajuda a posar ordre a tota aquesta disbauxa d'informació que tenim ara mateix, no? A l'abast. I un cop ja sabem com ho aprendrem, ara aquí sí, toca identificar quan aplicarem això. Aquest repte quan serà? Ens ho podem facejar. Si el nostre repte és una mica ambiciós, podem facejar el repte i dir, bueno, doncs començaré per, imaginem que haguéssim de donar una xerrada davant de molta gent d'un tema que coneixem però no tant, no? Però bueno, no vol dir que ens hàgim de posar a tancar, prendre del tema fins que anem davant d'un auditori de 500 persones. Podem començar per explicar-ho a algú que coneixem. Després explicar-ho a un petit, a l'equip que tenim, pues, que ja hi ha confiança. D'allà podem passar a un auditori més petit, que no coneixem però que és petit, i allà anar augmentant la dificultat, no? Llavors, aquí en el quan seria, anem posant dates a cada fase fins a arribar al repte final, que és donar aquesta xerrada davant de 100 persones d'un tema que, bueno, haig d'aprendre una mica més, val? Amb això tenim el que seria el quadre de mandos, el pla d'acció, que jo li indico el Learning Canvas, no? Això simplificat amb empreses, el Business Canvas, i perquè us fa una idea, la part de baix, el com és el pressupost i el quan són els beneficis. Llavors aquí, en el fons, és el mateix, perquè el com és com aprendré, quanta estona invertiré, i el quan és quins beneficis en tindré, perquè quan comenceu a aplicar el que hàgiu après, és quan us n'adonareu del que sabeu, i això és el millor benefici, és quan començareu a guanyar confiança. Val? Amb això ja tenim el pla. I dius, vale, i ara bueno, llavors què fem? Comencem a aprendre com sempre? Bueno, us proposo aprendre d'una altra manera, no? Aquí, en un format més habitual, potser ara faríem, comencem a llegir, fem un curs, fem un examen... Bueno, jo us proposo aprendre d'una altra manera. Amb tres fases, que és el que constitueix les tres fases del... Ai, perdó, que no sé cap on va. De l'in-learning, que seria, primer, una fase get, vale? Després una fase do, de fer, i una altra de grow, de creixement. Què passa a la fase get? Aquí és on m'observo, miro com aprenc, de quins canals aprenc millor, qüestiono la informació que veig i d'aquí començo a absorbir, no? El que coneixem per aprendre fins ara, no? Quan dèiem aprendre, què és? Llegir, escoltar, no? Absorbir tota la informació, no? El downloading de tot el que ja existeix. Hi ha una informació allà fora que a mi m'interessa obtenir, pues absorbeixo aquesta informació. Va, fins aquí no hi ha res nou, no? És el què. Aquí l'interessant de la nova manera d'aprendre és el dur. ¿Vale? Per això us implicava abans de tenir molt clar quin és el repte que tenim i quan anirem aplicant, no? I aquí és on comparteixo, on m'exposo, que això és el que més costa. Exposar-nos abans de saber-nos-ho del tot. ¿Vale? I això és el que et fa superar-te. És a dir, és, en aquest cercle de tres fases és començo a aplicar abans inclús d'haver-m'ho sabut tot. No és m'estic 6 mesos llegint. Llegeixo una mica per començar, el mínim que necessiti per començar a utilitzar aquell coneixement. Ho utilitzo en petit, no vol dir que ara de cop aprenc una miqueta i ja me lanzo, no? Però sí que busco, per això l'ho de passejar, aquella manera en què aquesta petita part d'aprenentatge que ja tinc la puc començar a utilitzar, perquè allà és on veuré si realment m'està servint, si té sentit el que estic aprenent, com em sento, val? D'allà reflexiono què és el que he après, què és el que em falta. Realment em feia falta aprendre tot allò que em semblava, no? A vegades quan ens fem el nostre pla de formació començaríem per introducció, no? Un pla com més teòric. Doncs, bueno, potser ens fa falta, potser no. Potser la part més teòrica ens fa falta després segons anem profunditzant amb l'aprenentatge, però les primeres fases el que necessitem és ensenya'm a fer anar això, no? Necessito la informació bàsica per començar a utilitzar-ho, perquè allà jo ja aniré aprenent. A vegades en el learning by doing és com anem aprenent, no? Segons vaig fent, vaig veient què més necessito aprendre. I no hi ha millor motivació que tenir consciència de que necessito saber alguna cosa, no? Cosa que normalment hem après al revés. Ens ho han explicat tot sense ni tenir consciència nosaltres de que això per què, no? Allò de, i això per què em servirà? Aquella pregunta que ens hem fet tant, segur que tots us heu fet alguna vegada aquesta pregunta de, i això per què serveix? Bé, doncs per evitar aquesta pregunta és, comença a fer. I tu mateix
o tu mateixa veuràs per què necessites aprendre el que aprendràs. I allà la motivació, us asseguro que es dispara, perquè el nostre cervell diu, cuidado, que això ho necessito. És un tema ja de supervivència, val? Amb la qual el cervell, de cop, posa tota l'atenció. Amb la qual reflexiono, torno a aprendre una mica més en funció d'allò que he vist que necessitava aprendre, torno a aplicar, ja vaig a la fase 2, reflexiono, torno a aprendre, és a dir, quan parlem d'aprenentatge àgil no és de passo de puntetes i jo ho aprenc per sobre. No, depèn de quin nivell d'expertís vulguis. Lògicament, si ja en saps i el que d'aquell tema en saps i l'únic que vols és polir algunes cosetes, amb dues voltes en tindràs prou. Si estàs en un nivell bàsic i vols anar expert, hauràs de donar moltes voltes del e-learning. Hauràs d'anar fent aprenent, aplico, reflexiono, aprenc, aplico, reflexiono. I això moltes vegades, lògicament, no? Quan més expertís i més diferència hi hagi entre el que sé i el que vull aprendre, més vegades hauré de fer tota la ronda. Però la diferència és, en comptes d'aprenc tot en bloc i després ja aplico, m'equivoco i... No, ho faig de poc en poc. Faig aprenc, aplico, reflexiono. Aprenc, aplico, reflexiono. I així es vaig avançant. No? Al final és un cercle, però és amb espiral, no? Perquè cada vegada s'eixampla més, eh? el cercle, amb la qual és... Llavors, què passa quan aprenem d'aquesta manera? Que sortim de la zona de confort. A la fase aquest, no. A la fase aquest sí està molt bé. Llegim, aprenem i allà no en sortim. Per això ens hem de forçar una mica a posar les fases de vinga, va, comencem a aplicar. Què passa quan comencem a aplicar? Que passem de la zona de confort a la zona de por. Entre les excuses, ui, no, encara no en sé prou, espero que llegeixo més, espero que faig dos cursos més. Val? En realitat, aquesta fase és on ens estem exposant, on estem mostrant el que sabem i el que no sabem, i això no ens agrada gens, val? Perquè és una zona desconeguda per nosaltres, el nostre cervell salta en totes les alarmes, i a més venim amb un procés, amb una manera d'aprendre on aprenem, anem a l'examen quan ens ho sabem, si no, no, que és suspès segur. Amb la qual cosa, aquí, aquesta zona d'exposició, quan estem aplicant abans d'haver estat a la fase aquest d'aprenentatge, tot el que ens hauria agradat, bueno, costa, no? I allà és on hem d'aprendre, pues, a resoldre, a desenvolupar noves habilitats. I el bo és que anem ampliant aquesta zona de confort, com ja anirem veient, no? Però bueno, hem de passar per la zona de por. Allò que diuen de, si tens por per fer alguna cosa, fes un por. Però no deixis de fer-ho, perquè si no, mai sortiràs, mai aplicaràs allò que estàs aprenent. És el que passa, ja us dic, que em trobo molta gent que fa molts cursos, que en sap moltíssim, que ha fet... Bueno, però no hi ha manera que utilitzi. No, no, espera, espera, que encara no en sé prou. No, espera, que faig un altre curs. I clar, no s'avança. I ja us dic que el context ja no pot esperar que ens sentim segurs. Hem de sortir, no? Amb la qual cosa, quan aconseguim passar aquesta zona de por, és on entrem a la zona de creixement, on ja ens transformem, on ens sentim més capaços, on veiem que hem estat aprenent. Això és la fase per on passa tothom. I tothom. Jo també, és a dir, per més hàbit que tinguis d'aprendre constantment, tots passem per aquesta zona de por quan comencem a compartir o a fer alguna cosa que potser no portem tant de temps. Sigui més petit o més gran, no? Per això hem de passejar per evitar la zona de por, fer-la que no ens paralitzi. És a dir, que ens mogui, però no ens paralitzi, no? Un altre tema important també per poder aplicar aquest tipus d'aprenentatge, el desaprenentatge. Aquest, bueno, amb el teclat QWERTY, no sé si sabeu que hi ha un altre teclat que es diu el Novak, que on les tecles són superdiferents. Aquest teclat es va inventar amb la màquina d'escriure perquè no s'encallessin les fitxes que pujaven, no? Els pals de les màquines d'escriure. Però quan van passar a l'ordinador no ho van canviar. I què passa? Que és molt poc ergonòmic. Llavors hi ha un altre teclat que es diu el Novak on les tecles estan totalment canviades. I diuen que quan aprens a fer-lo anar és molt més àgil, no fa tant de mal les munyeques i acabes guanyant molta més velocitat d'escriptura. Ara, què passa? Que a veure qui s'atreveix a tornar a escriure amb dos dits, no? Quan ja has agafat certa agilitat. Bé, això té a veure una mica amb el desaprenentatge. Aquí se m'ha posat aquesta... què té la capacitat de desaprenentatge? Que és, hi ha moltes coses que hem estat fent d'una manera determinada fins ara perquè ens resolia i ens anava bé, però que ara potser ens està fent anar una mica més lents del que hauríem d'anar o ja no ens permet resoldre el que ens permetia fins ara.
i ens implica que hem de començar, hem de desaprendre la manera en què ho fèiem per aprendre una altra manera de fer-ho. Què passa? Que el nostre cervell diu, ah, no, jo ja he creat totes les sinapsis, això jo ja ho faig automàticament, m'és molt còmode, i el nostre cervell sabeu que és l'òrgan que més energia estalvia, perquè també és el que més n'utilitza, amb la qual tot el que sigui estalviar energia al nostre cervell és un expert. Amb la qual cosa, segons anem repetint una manera de fer les coses, el cervell va creant sinapsis, no? Les neurones que s'activen juntes conviuen juntes. I quan més vegades ho fem, més sòlides són aquestes sinapsis. Què passa? Que quan li diem, mira, saps allò que havies fet les sinapsis tan ben fetes que ja vas sol? Mira, ho farem diferent. I et diu que no. Jo ara haig de tornar a pensar com fer-ho des del principi, amb la qual cosa es resisteix molt. Però l'Alvin Toffler, que m'ha quedat aquí enterrada la imatge, no? Haureu sentit aquesta frase que diu que l'analfabet del segle XXI ja no serà el que no sàpiga llegir i escriure, sinó el que no sàpiga desaprendre, aprendre i reaprendre. Aquesta és l'habilitat que haurem de tenir contínuament. Però el desaprendre és més difícil quasi que l'aprendre, perquè aprendre tots ho hem fet d'alguna manera, però desaprendre maneres en què hem estat fent les coses fins ara no és gens fàcil. Vale? Amb la qual cosa, aquesta és una altra habilitat que hem de desenvolupar per poder aprendre d'aquesta manera que us dic, així àgil. I la següent, que és una que estàvem parlant abans de començar, que és bàsica, que és la mentalitat de creixement. No sé si la coneixeu, és una mentalitat que es basa més en la possibilitat de millora, en el que podem aconseguir quan treballem, quan ens esforcem, no? Això la Carol Dweck, que és aquesta senyora, que és una psicòloga, que va fer unes proves sobre la capacitat o la predisposició que tenim, que tenen unes persones o altres a l'aprenentatge i a l'error. I en un institut de Chicago, d'aquests que hi ha, no? Que sempre que posen com a exemple de fracàs escolar i complicat, va proposar als professors que als alumnes, en comptes de posar-li un suspès, els hi posés un not yet, un encara no. I va veure que els alumnes van millorar moltíssim a partir d'aquest encara no, perquè en comptes d'etiquetar amb un suspès l'etiqueta de tu ets dels dolents, era un encara no, però si t'esforces ho aconseguiràs. I encara que sembli mentida, aquells alumnes van entendre aquest missatge de bueno, ara no, però si m'esforço ho faré. Quina és la diferència amb la mentalitat fixa? La mentalitat fixa és la que pensa el soc bo amb això o amb allò soc dolent. Sabeu allò de jo és que soc de lletres, o jo és que això se'm dona fatal? Bueno, aquí és una mentalitat fixa, en el fons, quan diem això, perquè és jo soc així i no ho podré canviar, no? I això ja sí, seguiré. Doncs pues és, no, tu pots canviar. El cervell té plasticitat, podem aprendre coses. No vol dir que qualsevol que toqui el piano sigui Mozart, però no vol dir que per no ser Mozart no toquem el piano. En el procés podem aprendre moltes coses. Val? Llavors, la mentalitat fixa és el que és de és intel·ligent o no ets intel·ligent o se't dona bé o no se't dona bé. En canvi, la mentalitat de creixement és la que posa l'èmfasi en l'autodesenvolupament. És, bueno, això encara no soc bo, però si m'esforço puc millorar, puc fer-ho millor, puc ser bo amb això. Què vol dir? Que quan un diu ja milloraré, accepta la crítica des d'un altre lloc. No agafa la crítica com un juici a la persona, sinó com un feedback a l'acció. Quan et diuen és que això ho has fet malament, no t'estan dient que ets un desastre, que això és el que interpreta la mentalitat fixa, sinó que el que interpreta és bueno, això ho puc millorar. Val? El de la mentalitat fixa també és allò que passa de... la Carol Dweck també va fer una prova amb dos grups. Els hi van posar un repte. I en uns els va dir, ui, sí, està molt ben resolt aquest repte, és que sou molt intel·ligents, realment, se us dona molt bé això. I els altres els van dir, molt ben resolt, realment us heu esforçat, es nota que heu participat en equip. I després els van posar un segon repte més difícil, bastant més difícil que el primer. Quin creieu que ho va fer millor? Aquells els que els van dir que s'havien esforçat molt. Perquè aquells els que els van dir, oh, que llestos que sou, que cracs que sou, van dir, uf, a veure si ara aquest repte, que és més difícil, no el fem bé i deixem de ser cracs i deixem de ser tan bons. Val? Això és mentalitat fixa. En canvi, els altres, que posaven l'enfoc més en el procés, van demostrar una mentalitat més de creixement. Què vol dir això? Que la mentalitat de creixement o fixa no és algo que un té, o jo soc fixa i jo soc de mentalitat de creixement, sinó que es pot inculcar a l'equip una mentalitat fixa, una mentalitat de creixement, i un a un mateix també pot desenvolupar més una mentalitat fixa de creixement en funció del que es diu, dels missatges que ens repetim, podem estar posant l'enfoc a la mentalitat fixa o a la mentalitat de creixement.
Amb la qual cosa, per aprendre d'aquesta manera en què ens equivocarem segur, quan tot és tan nou i hem d'aprendre tan ràpid, ens equivoquem. Passa. Llavors, no es tracta de, ah, bueno, m'he equivocat, no passa res, i me segueixo equivocant, sinó de quan m'equivoco miro perquè m'he equivocat i milloro la següent vegada, però tampoc ens podem paralitzar per por a equivocar-nos, perquè si no, no avançarem, no faríem mai res. I la innovació implica, inevitablement, error. Hi ha error a la innovació, perquè si volem anar sempre sobre segur, allà no hi ha innovació. Anem sobre segur, anem fent sobre les passes que ja ha fet algú, val? Amb la qual cosa, la mentalitat de creixement bàsic. Què passa quan fem tot això? Quan aprenem, apliquem ràpid, reflexionem sobre el que ha funcionat, quan a més som capaços d'exposar-nos, no? De fer aquest, la fase dur, passar de manera vencent les pors o a pesar de tenir por, ens exposem i aprenem. Pues que arribem en aquesta zona de creixement on podem començar a actuar des del propòsit, des d'allò que jo puc aportar a l'equip, des d'allò que realment em motiva. Estem transformant-nos i transformant el context perquè estem permetent una col·laboració i una capacitat d'escoltar diferent i, evidentment, des d'aquí ampliem la zona de confort. És a dir, no es tracta de viure fora de la zona de confort perquè el cervell col·lapsaria, estaria amb cortisol tot el dia, seria un estrès. Però un ratet d'estrès per després tornar a la zona de confort, ampliant-la, està bé. Perquè aquesta zona de confort és on vol estar el cervell i és on estem bé i és on hem d'intentar estar. No podem estar tot el dia allò exposant-nos i estar estressats. Però sí que hem d'intentar que la zona de confort sigui el més àmplia possible per estar còmodes, no? Que no ens apreti, perquè si no també al final, si anem agafant pors d'aprendre i d'equivocar-nos i d'intentar, acabem amb una àrea de confort tan petita que també és una miqueta incòmoda, no? Llavors es tracta de fer una zona de confort on ens puguem moure, on sigui còmoda, no? I on ens sentim bé i amb capacitat de que vingui el que vingui, escolta, jo ja sé com moure'm i com anar-la ampliant, no? I si cal ampliar-la, doncs sabem com fer-ho. En definitiva, del que es tractaria i el que us invito és, bueno, no? Passar de les paroles amb gas a poder donar-li a l'interruptor, que fer aquest canvi, lògicament, el senyor que anava encenent les paroles a saber com anava una bombeta, doncs no és fàcil, però és molt més còmode al final, no? Un cop passes aquesta por del canvi, de, uf, jo és que el que sabia era anar amb l'escala i poder, això només ho sabia fer jo i era la meva àrea, un cop va passar aquesta por i va aprendre com funcionava l'electricitat, no em negareu que és molt més còmode, no? Amb la qual cosa, el que us invito és a això, no? A responsabilitzar-vos del vostre procés d'aprenentatge, a identificar per què apreneu i anar de repte en repte i que us els poseu vosaltres, perquè és la manera més gratificant de créixer i de medir-vos, no? amb el jo d'ahir. Allà és el més gratificant quan veus que ets millor que ahir. No? I això, i aprendre molta consciència de tot el que ja saps i del que vas aprenent. I com diu el CEO de Microsoft, no? Cada vegada més fa falta passar dels know-it-alls, no? Del sabe-lo-todos, a l'aprende-lo-todos, així que us invito a ser aprende-lo-todos amb aquesta metodologia d'aprenentatge àgil. I fins aquí el que us volia comentar. I a partir d'aquí, doncs, el que em vulgueu preguntar per enfocar i acabar d'adaptar una mica el contingut a el que us he explicat, al vostre dia a dia i a el que pugueu necessitar aplicar quan sentiu tot això, que és el que... Com us l'emporteu en el vostre dia a dia o com creieu que us pot servir? Moltes gràcies. Sara, recuperem, si vols, la presència de les persones perquè les qui vulguin preguntar ho puguin fer directament en càmera o bé via chat. Comencem a fer recompte. Ja he vist que Baristo té una pregunta preparada. Vull fer una pregunta, no em resisteixo a plantejar-te-la, Neus. Digues. És una dèria meva, eh? Jo passejo molt per les llibreries. Aquí a Barcelona en tenim, aquí al costat del CEFEX, que tenen a Pau Clarís, en València, Mallorca, tenim 8 o 6 o 7 de les... I no para de sortir títols relacionats amb l'atenció. Jo m'he notat aquí, atenció radical. La Vanguardia, el diumenge, en les pàgines aquelles al món, un llibre també que no coneixia, que es diu Atenció, atenció. La nostra atenció ha estat captada o raptada, un llibre també... El valor de l'atenció, hiperatenció, en la teva experiència, que estàs en empreses, que estàs en organitzacions, fent de consultora, promocionant l'autoaprenentatge àgil, tu veus que de fa un temps aquesta part
estem més dispersos, hem perdut aquesta necessitat que tu dius de fer-nos autònoms en la nostra... Està ara patint per tota aquesta nebulosa de distracció. Com ho veus tu? Sí, de fet, l'espan que diuen l'àmbit de foc o de concentració està en menys de 4 minuts. No som capaços d'arribar 4 minuts fent el mateix. I precisament, i els joves encara menys, perquè nosaltres almenys vam viure en una època en què no teníem totes les distraccions i vam aprendre a enfocar-nos, no? Vam tenir un procés en el que l'aprenentatge era més enfocat, però ara als joves els hi costa moltíssim i nosaltres també l'anem perdent. Segurament tots els que esteu aquí teniu un mòbil a prop, teniu, clar, l'ordinador inevitablement, les notificacions a l'ordinador que ens van avisant, tenim moltes distraccions perquè som multidispositius. Llavors, tampoc hi ha dos temes, no? Per un costat és, bueno, tenim l'avantatge de que tenim moltes més fonts d'informació i que se'ns ha condensat la informació en píldores molt petites, amb la qual se'ns ha posat fàcil perquè, a pesar d'aquesta poca capacitat de concentració, siguem capaços d'absorbir informació, però, clar, si n'abusem massa, el problema és que, clar, no l'exercitem. Jo sempre dic la lectura, per exemple, el bo que té la lectura de llibre, no de posts, és a dir, d'un llibre o d'un Kindle on no hi ha connexió i no hi ha notificacions, és que exercites la memòria, la concentració, perquè és una manera... I cada vegada hi ha més gent que li costa llegir perquè és que em desconcentro, se me'n va al cap, no? Llavors, bueno, sí que a mi em sembla important la capacitat d'atenció, primer, per escoltar, perquè quan escoltem durant una estona, també el més segur és que se'ns en vagi al cap, no? I això és normal, o sigui, aquest rato que està parlant tot el rato, escoltant-me tota l'estona, és impossible, perquè tenim moltes coses al cap. Però el problema és quan ja caiem en una inèrcia on cada vegada se'n va més. Amb la qual cosa, en l'autoaprenentatge sí que hem de prendre consciència de, per un costat, quines són les fonts que ens van més bé per distreure'ns menys i també exercitar una miqueta aquesta capacitat d'atenció, perquè si no ho aprendrem tot en píldores petites i amb algunes coses està bé, però si volem aprofundir, no?, i anar més enllà amb certs coneixements, no podrem, si ho fem microlearning de minut en minut, hi ha coses que està molt bé aprendre-les, però hi ha coses que necessitem seure més rato. Vale, molt bé. Anava a llegir que hi ha una... Ja està el xat animadíssim. Primera, per exemple, com activar l'aprenentatge de l'equip? Mobilitzar la curiositat de l'equip per al bé comú, per al benefici de l'organització. Sí. Sí, va per aquí. Jo, de fet, quan treballo amb equips, l'enfoc és sobretot estratègic, no? De visió estratègica, quina és la visió de l'equip, i des d'allà ajudar cada una a identificar quin rol vol tenir. No quina funció, perquè la funció normalment ja està identificada. Si a més és un equip on es poden identificar les funcions, fantàstic, però no sempre es pot, però almenys sí que cadascú pugui identificar quin paper vol tenir dintre de la seva funció, quin rol, quin impacte vol tenir dintre d'aquesta visió estratègica. De manera que cadascú pugui aprendre des de l'automotivació també, no? No, perquè si hi ha un aprenentatge que se li diu o algú que ha de saber cada un per la funció que fa, té uns requisits. Però per fomentar de veritat l'aprenentatge, l'ideal és que cadascú digui des d'allà quin rol vol tenir en aquesta visió estratègica i, de nou, no, fer aquest procés que hem vist de quin repte em poso per... en aquest camí d'impacte en la visió estratègica i des d'allà què és el que ja sé i què és el que haig de desenvolupar. Sí, que seria... segona pregunta. Diuen, aquesta gegantina quantitat de nou coneixement creixent i canviant, com podem avaluar la qualitat i idoneïtat de la font que utilitzarem per seguir formant-nos i créixer? Sí, molt bona pregunta també, perquè hi ha tanta informació i ara amb el xat GTP aquest ja correm el perill de donar-li tota la credibilitat a tot el que ens expliqui, no? Jo diria que en aquest cas la figura del mentor o dels mentors, és a dir, trobar referents d'aquell tema, sigui perquè el coneixem a nivell professional o per a nivell autoria de llibres o... que els experts en aquell tema que volem aprendre ens indiquin quines són les fonts més adequades. Això és com la manera més òbvia, potser, no? I llavors,
buscant fonts molt diferents, no? Perquè per quan no sabem d'un tema i no coneixem quins són els referents, o quan ja arribem a un punt en què, bueno, ara a partir d'aquí com puc avaluar la qualitat, doncs buscar fonts molt diferents, contrastar, aplicar pensament crític i prendre consciència de tots els sesgos, no?, que podem tenir a l'hora d'aprendre, diria, de manera escurta. Molt bé. Una tercera pregunta. Diu, per què es diu zona de por? No seria millor dir una zona d'inseguretat? Bueno, perquè pel cervell s'activen les mateixes àrees que en zona de perill, no?, i de por. És a dir, hi ha certes zones en què la suor a les mans, certa taquicàrdia, s'activa el cortisol i s'activen àrees d'alerta, que és el de quan en zona de por de manera neurocientífica. És inseguretat, però clar, l'inseguretat és l'emoció, o sigui, la inseguretat en si no és una emoció, no? La por és una emoció primària, diguem, i que la inseguretat et pot provocar por, però, no, però potser no, no? Pot haver-hi qui li provoqui altres emocions del voltant, però que no siguin exactament de por. Llavors es diu zona de por per això, no? Perquè sí que activem el cortisol i la reacció és de forma natural biològica, és la que tindríem en moments de perill, diguem, no? Llavors és allò que diuen, no?, el fight or flight, no?, que la reacció que tenim en un moment de por natural, o sigui, quan venia allò, era em quedo parat perquè no em vegi o lluito, no? Ara ja no tenim lleons, però ens els hem inventat, no? O sigui, és a dir, tenim pors que no són físiques reals, no ens atacaran realment. Llavors, en aquests casos, si correm perill físic, sí, corre. Però si el perill no és físic i realment és, ens l'hem muntat nosaltres, perquè és tot mental, de no quedaré bé, no ho sabré fer, què pensaran, això ja són pors que ens hem muntat, però el nostre cervell reacciona igual que sigués un lleó. No? I llavors per això li dic zona de por, però bueno, si algú se sent més identificat amb inseguretat, podria servir també, però és més per un tema neurocientífic. Veig que diu creixement igual a creativitat. No? Què ens recomanes desaprendre per aprendre millor? Què ens recomanes desaprendre? Tot allò que et freni a aprendre noves maneres de fer les coses. Tot allò que sentis que en un passat et va servir, però que ara, per estar tan anclat en aquest automatisme, no et permet innovar, no et permet enfrontar els canvis amb agilitat. Per exemple, la por al canvi és una cosa que s'ha d'anar desaprenent. És a dir, perquè en la por al canvi el que hi ha és això, que hem de canviar maneres de fer les coses. No? Jo sempre ho he fet així perquè ara me demanen fer-ho d'aquesta manera. Jo sempre he après així perquè ara haig d'aprendre així. Jo sempre ho he fet escrit a mà perquè ara m'ho fan picar en un formulari, no sé, per exemple, no? Tot això és quan hi ha aquesta resistència, quan et notis amb resistència davant d'algun canvi, d'una manera diferent de fer les coses, d'algú que et costa, que et fa mandra, que procrastines massa, segurament hi hagi alguna allà que hauries de desaprendre perquè la manera en què ho estaves fent fins ara t'està creant frens, d'alguna manera et frena adaptar-te en el nou entorn. Llavors, cadascú ha de desaprendre coses diferents, no? Però per lo general, l'adaptació al canvi. I com fer que els equips perdin la por al canvi? Com motivar-los a aprendre? Interessant. Bueno, acompanyant-los. És a dir, el canvi no es pot imposar. O sigui, des de fora, el canvi s'imposa. El canvi per si ve i no pregunta, no? Diguem, però al final el canvi el provoquem entre tots. Llavors, com a líder d'un equip, jo diria, acompanyen el procés, entén el procés, entén les emocions que hi ha en el canvi, d'aquesta por, d'entrar en una àrea desconeguda, és a dir, el nostre cervell està molt còmode en el que coneix, perquè sap que no hi ha perill, sap que no hi ha lleons, sap que hi ha menjar, no? I sona molt bàsic, encara que ho faig també perquè s'entengui, però perquè és que el cervell, en el fons, no ha avançat tant. Tota la part més límbica seguim sent animals, no? Amb la qual reaccionem, en el fons, igual. Amb la qual ja el canvi és por perquè és entrar en un terreny desconegut. En un terreny on no sabem si hi haurà menjar, si ens atacaran... Tal. Amb la qual s'ha d'entendre aquesta por, amb la qual no és justificar i protegir, però sí acompanyar, explicar què vindrà, perquè quan més coneguem cap on anem,
menys resistència hi ha, més perdem, anem perdent la por si sabem que allà també estarem bé. Però ho hem de fer entendre, això. I hem d'acompanyar i entendre l'aprenentatge com una eina per anar-se adaptant al canvi. No és un has d'aprendre això perquè ara ve l'altre. És anem cap allà, què creus que necessites? Amb què et puc ajudar per anar junts cap allà i que l'aprenentatge t'hi acompanyi? Però no imposar, perquè si no encara crees més resistència. Hi ha una pregunta que diu el creixement és igual a creativitat. Vol dir treure idees noves relacionant altres fonts. Amb interrogant, perdó. Vale, la pregunta, o sigui, la pregunta seria si el creixement és igual a creativitat i si, per tant, treure idees noves relacionant altres fonts. Sí, sí, totalment. És el que us deia de fer-vos el vostre propi programa. Em sembla fantàstic això, no? De ja no... Abans que eres de lletres o ets de ciències? Ara hauria... Ara és com de les dues, perquè ets escollir, no? O sigui, lo interessant que és fer desenvolupament de tecnologia amb filosofia, molta falta que fa, no? O potser els lingüistes amb els matemàtics, no? També fa falta per aquests llenguatges. Hi ha molts coneixements combinats que abans semblava que eren estancos i ara cada vegada més es barregen entre ells i allà és on surt nou coneixement, amb la qual és bàsic. I sí, sí, amb la qual sí, sí, creixement. Creixement és igual a creativitat total, creativitat és igual a llibertat total, també diria, no? Que quan entenem creativitat com a capacitat d'aportar solucions noves, és la segona habilitat que el World Economic Forum diu que fa falta ara mateix en el context professional, perquè quan sabem resoldre problemes nous és a partir de combinar, fer noves combinacions d'elements, de fons que potser ja existien, però les combinem de manera nova, no? Amb la qual cosa, quan som capaços de fer això, és creixement, llibertat, totalment. Sí. Jo, Maise, volia fer una aportació personal. I és que el que m'ha encantat és quan, després d'explicar el pas de la zona de confort a la zona d'exposició, a la zona de creixement, per tornar a la zona de confort ampliada. Perquè jo sempre que sento sortir de la zona de confort penso, i per què, nassos, he de sortir de la zona de confort? Si es diu confort és perquè estic a gust, no? Exacte, exacte, totalment. No? És que si no, si estiguéssim sempre fora de la zona de confort, ens agafaria un atac. És que estaríem amb cortisol tot el dia, perquè quan sortim de la zona de confort el cos ho veu com a zona de perill i de veritat transmetem cortisol, que és l'hormona de l'estrès. És a dir, no seria bo. Però una estoneta sí, no? El distrés, l'estrès bo. Val? El problema és quan estem molt d'estona allà, és quan ve l'estrès dolent, aquest estrès que realment ens pot donar una angina. No? Però un ratet, el distrés, aquest estrès que fa que t'impulsa una mica, però llavors has de tornar a la teva zona de confort, o si no, seria agotador. Totalment, totalment. Preguntant com es podria aplicar aquesta metodologia en un entorn laboral on la feina estigui molt marcada i la creativitat de la feina en si sigui poca. Doncs, bàsicament partint del tenir molt clar quina és la visió estratègica, sigui la que sigui de l'equip, encara que la feina estigui molt marcada, les funcions estan marcades, però cada persona és un món i per més que les seves funcions estiguin molt definides, aquesta persona tindrà il·lusions, tindrà motivacions, tindrà els seus hobbies, tindrà la seva manera de fer la feina, no? Inclús una mateixa funció, per exacte que sigui, dues persones la faran cadascú d'una manera diferent, sigui per com, per l'actitud amb què ho fan, sigui per on posen, algú pot fer-ho des d'un lloc molt detallista i un altre des d'un lloc, potser, més empàtic. Cadascú, al final, cadascú és diferent, no? Llavors, entendre, identificar cada una de les persones que fa la feina, encara que la feina en si no sigui creativa, però sí preguntar a cada una de les persones què vol aportar, què és el que li motiva. I des d'allà, fixem aquest petit repte, que pot ser molt, molt petit. Avui, en una persona d'una gran empresa on estic acompanyant, ella era, bueno, pues, aquestes operacions que faig normalment, ara la faré amb un major... Vull poder agafar projectes, no? o operacions més complexes. I és molt mecànic i és un entorn que no és gens creatiu, ja ho asseguro.
Però tot i així, és, bueno, i què et motiva, per què et motiva poder fer aquest projecte, aquesta operació més complexa? Bueno, per poder accedir, no, a uns tipus de clients diferents. Bueno, pues, allà és el que li motiva aquesta persona i hem passejat per anar sentint-se, agafant confiança, fer aquestes operacions més complexes. Amb la qual cosa és preguntar, jo diria sempre, per motivar a l'aprenentatge, preguntar a cada persona perquè tots volem aprendre. I això sí que ho he identificat. Quan una persona no vol aprendre és perquè no està a gust. Quan una persona està a gust a la feina, amb allò que fa, li agrada aprendre. A tots ens agrada aprendre. Però sobretot quan ve d'un repte que ens marquem. El que no ens agrada és estudiar. No? Quan ens diuen, has d'aprendre això. Però és que si no me motiva i jo haig d'aprendre alguna cosa que no em motiva, bueno, doncs hauré de buscar altres al·licients. Però si em deixes escollir, tothom té alguna cosa que li ve de gust aprendre. I entenent que aprendre no és sempre posar-te a fer un curs i estudiar i fer colzes, és que hi ha, no, hi ha moltes maneres d'aprendre, no? Amb la qual cosa és preguntar, preguntar què motiva cadascú i des d'allà fixar petits reptes. Bé, llegiré les dues darreres preguntes i em sap molt de greu perquè, ja dic, el xat està molt, molt animat i la gent està molt engrescada. Diu el Javier Salvador, diu, de vegades has de canviar cap a maneres de fer que no són millors. Els canvis no sempre són positius. Què fer quan et trobes en una situació així? És a dir, quan et canvien procediments per motivacions alienes al propi servei que de forma objectiva són inadequats o que no milloren el servei? Bueno, aquí veure, hauria de saber conèixer millor la situació, no? Perquè a vegades pot haver-hi dues coses i no dic que sigui aquesta la situació, però sí que a vegades el fre, el canvi, provoca certa resistència que a vegades pot estar inclús argumentada, no? De sentir que com es feia abans era millor. Podria a vegades passar això. En d'altres casos, quan? Perquè des de l'empresa, pel cas que sigui, bueno, pues el que dius, no? que es prenen decisions per maneres, per motius que no estan directament vinculats a oferir un millor servei, que entenc que és el que estàs proposant, aquí no és un canvi d'aprenentatge com a tal, és canviar la manera en què fas les coses, però no és necessàriament, no vol dir que tu hauràs d'aprendre com es fa perquè és com t'estan demanant que ho facis, però realment no hi ha un desaprenentatge perquè tu hi ha un freno a la manera de fer les coses que no t'està permetent créixer. És a dir, en el dia a dia hi ha coses que ens demanen que fem, amb les que podem no estar d'acord, que no ens agraden, que les faríem d'una altra manera. Allà ja no entra dintre de l'aprenentatge en el sentit que podem aprendre de forma objectiva i escèptica, de, bueno, m'ho demanes fer així, A, B, C, D, perfecte, ho faig així. És diferent a quan realment no ho vull fer així perquè hi ha una resistència interna. Allà sí que hem de fer la reflexió de realment no és millor? No sóc jo que estic anclant-me en el passat i en la manera de fer les coses abans perquè per creències que m'estan limitant, és a dir, que jo dono per sentat que com ho feia abans era millor. Si no és així, si no hi ha aquest fre i realment és que s'estan prenent decisions equivocades, que també pot passar, bé, llavors ja és una altra àrea i potser aprens de forma més escèptica a complir el que t'han demanat. Però és diferent, jo crec, que són temes diferents, diguem. Molt bé, plantejarem la darrera pregunta de la Núria Vives, que diu, ens pots esmentar algunes eines per elaborar-nos un ple? Sí, bueno, n'hi ha moltíssimes, I l'important és més entendre el concepte que les eines, Però, mira, amb el ple, la part de continguts, doncs, bueno, és des de qualsevol reader que tinguis, no? Per exemple, aquests recol·lectors de continguts, no sé, pots estar... Jo recomano més la subscripció a mitjans concrets que t'interessin, o blogs, però tenir una manera d'anar guardant aquell contingut del que vas llegint que et resulta interessant. Però també pots tenir un gestor de continguts on et dona dels tipus de temes que a tu t'interessen, doncs te va un feeder, no? d'informació. Això seria per obtenir la informació. Llavors, el que passa és que això seria només d'internet, amb la qual
el més idoni seria que tu et fessis un llistat d'on vols treure la informació, de dir, bueno, aniré a conferències, quin tipus de conferències, quin tipus de xerrades, no? Me deia que en aquestes xerrades, per exemple, ja sou uns quants que sou fixes, que sempre veniu aquí. Pues això formaria part de la part d'aquest ple, no? De dir, bueno, pues, les xerrades en concret del CFP. Llavors pot haver-hi aquests llibres en concret, m'agraden aquests podcasts, m'agrada... Llavors et fas una mica aquest estudi d'on vols treure la informació a partir d'allò que dèiem, per exemple, de preguntar a experts, a mentors, quines són les fonts interessants. Llavors, et fas una selecció i tu pots fer després, bueno, te pots posar en un Notion, per exemple, que és una eina que ara està, que s'utilitza molt i està molt bé perquè tu en el navegador pots posar l'extensió de manera que quan veus una lectura que t'agrada la passes cap allà directament. I potser no la pots llegir en aquest moment, però la llegeixes més tard. N'hi ha una altra que també es diu Readwise i que també és això, és la Read Later App, o sigui que ja és una app per llegir després, no? Per coses que vols llegir després i allà vas acumulant informació. Per després treballar-la, pots fer-te una base de dades i de continguts a Notion també, et pots fer un Excel, et pots fer un Airtable, qualsevol sistema de base de dades on tu puguis etiquetar tota aquella informació que has anat recol·lectant, on et puguis etiquetar per temes, per motius, és a dir, no és, no és només de què va aquest tema, sinó de per què ho vull. A lo millor ho vull per un hobby, o m'interessa per un projecte en el que estic, o m'interessa perquè és dintre del meu àmbit i vull seguir aprenent d'això, o m'interessa per escriure d'aquell tema, o això m'interessa per resoldre algun concret. Llavors tu organitzes perquè sàpigues que per organitzar tota aquesta informació, que com que és tanta, doncs que tu la tinguis organitzada. I després, per compartir-la, pot ser un drive, on tu allà vas escrivint de cada tema, vas agafant tota la informació i l'escrius. La pots compartir amb algú, aquest drive. Pots fer un blog, inclús. Les xarxes socials també és una manera dintre del ple de dir, bueno, després jo del que vaig aprenent faig petits posts a les xarxes socials, a Twitter, a LinkedIn, on estigueu cadascú. O inclús comentant posts d'altra gent, no? Allà és una manera també de tot allò que he anat aprenent ho volco d'alguna manera. Amb la qual aquestes serien com les tres parts i aquestes algunes de les eines, eh? Però n'hi ha moltes, però jo crec que com que canvien tan ràpid, l'important és entendre molt bé per què vols cada... què vols fer en cada part i així doncs, aniràs trobant l'eina que més et convingui i si canvia l'eina, doncs, n'agafes la nova que hagi sortit. Molt bé, hi ha preguntes, reaccions, agraïments, però no volem abusar de tu. Bueno, si teniu Neus. Més preguntes, em trobeu a LinkedIn, em trobeu a la meva web neusportes.com. Si algú vol fer, li ha quedat alguna pregunta així a l'aire, m'escriviu. Sobretot a LinkedIn estic bueno, estic allà tot molt present, o sigui que... Moltíssimes gràcies, Neus. Ha estat superinteressant. Jo crec que tothom pensa el mateix. I pel que fa a la resta, us volia dir que si aquest espai us ha agradat, el dia 22 de febrer ens podeu tornar a veure on presentarem els superpoders del segle XXI a càrrec d'Albert García Pujadas. Moltes gràcies i bona tarda. Neus, gràcies. Seguim en contacte. Gràcies, moltes gràcies a tots. Adéu, bona tarda. Gràcies, adéu.